Seguint en l'àmbit esportiu, l'Ajuntament de Reus ha obert la convocatòria de subvencions per al foment de l'activitat esportiva de la temporada 2019-2020. Els ajuts compten amb un pressupost de 170.000 euros, ampliables a 12.000 més en funció de les sol·licituds. El termini màxim per a presentar instàncies finalitza el dia 30 de juny i aquestes aniran destinades a clubs esportius o bé a entitats de la ciutat que duguin a terme tasques relacionades amb l'esport base, activitats esportives regulars i extraordinàries o competicions que requereixin transport en els desplaçaments.